clima, indiscutiblement, anant cap a un canvi. Sí que ha canviat. A vegades mos fa bastant de mal. Potser plovia més dies i no tan intens. I me'n record que jo anava i venia en la moto, amb un mobilet, i cada dimecres plovia. I avui en dia, potser més estona plora, no plou cada setmana. No sé si era el 86 o... Va ser un any de molta fam, no va ploure gens. Que Menorca serà més seca, això és indiscutible. Ens han adaptat a tantes coses que aquesta també ens hi adaptarem. Tenim l'ajup de les cases i després tenim 2 cisternes més. Quan l'estiu tires tot d'allà i moltes vegades no t'abasta. L'aigua de la pluja m'arriba per lo que és allà on faig les marmelades i tot això, mig any de les vaques, les gallines i els porcs. I l'altre mig any de les vaques ve aigua de mo, diguem. Totes aquestes coses d'arjups, replegades de teulades i aquestes coses sempre li han donat molta importància. La que empram ara a l'obrador i a les cases, aquestes de pluja, bàsicament. En l'estiu hem de donar un reforç d'espou, perquè, evidentment, en l'estiu pràcticament no plou. El tema de regadiu, principalment, és el reg en goteig. En l'hivern ho regam amb microaspersors. Són aspersors que fan com una pols d'aigua. En l'estiu és inviable perquè en el mateix temps que cau s'evapora. El reg ha de ser més focalitzat. L'aigua, aquí tenim 2 pous. Aquí tenim l'aigua bastant amunt, però no regam. Regam un tros d'hort i prou. Hombre, si regues és perquè has tirat guano o ets sembrar cosa que vols que produeixi molt. La idea és anar reduint l'aigua de cada vegada més. Tenim goteig a totes les tanques i l'han reduït quasi un 50%. Tenim raça de Menorca, de llavor de xivada i ordi, això. Perquè senzillament, si plou molt, fa. Si plou poc, fa. No hi ha grans canvis de producció. Produeix el que ha de produir i ja està. Un blat foraster produeix moltíssim, però resulta que quan és un any sense pluja o un any sec, pràcticament no produeix. L'autòcton és que, com que està adaptat a aquest clima, fa una producció regular. Aquí hi havia molt poca d'aigua, jo havia començat a canalitzar totes les cases, boers i tot això. Costat i Agreda me van ajudar a acabar-ho de canalitzar tot per recollir l'aigua de pluja. Me van ajudar també a posar una placa solar i així amb una la beurada sempre està plena d'aigua i tot això, que és una cosa que va molt bé, a posar bé les cisternes. Sempre t'ajuden a fer coses. Sempre tenen projectes, que treuen projectes d'ajudes d'una cosa i l'altra, que si canalitzacions d'aigua, que si placa solar per posar una pica, que sempre treuen coses. Per les notes, arranjar totes les síquies que recullen aigua de les tanques, fer abeuradors que vegin tots sols, és a dir, plaques solars, totes les teulades de la part del buer i això, perquè anessin en un safreig. I això és cosa que hem aconseguit gràcies als acords de custòdia. El GOB ens va donar un comptador d'aigua per tal de poder saber les quantitats que anem emprant d'aigua. Estem pendents d'una ajuda per un dipòsit de recollida d'aigües de pluja. Aquesta aigua de pluja, una vegada recollida, l'empraríem per regar tot el que és els cultius de la finca. Ajuden en el sector. Te poses a recuperar canals, a recuperar cisternes, orjuts i tal, i et dones compte que cap a cap d'any, si és un any d'aigua, replegues molt. Tot el que replegues no ho és de menester treure del pou. Se replega i s'omple. La gent deia, ja ho deia, quan n'hi ha d'omplir la païssa, per quan no n'hi ha, i al cap és el mateix. L'aprofitament de l'aigua és que hauria de ser per tot, importantíssim.